Doncs bé, estem molt pendents de com evitem que aquest virus es propagui, com evitar contagiar aquest virus. I som més conscients que mai de la importància de la neteja de tots aquells objectes que fem servir. Però ens hem parat a pensar que això que fem servir cada dia és un pou de bacteris, de brutícia, de tot, i el portem gairebé tot el dia a sobre? Doncs bé, avui Antoni Noguera, el nostre expert tecnològic, ens explicarà com hem de netejar el nostre mòbil per intentar frenar aquest contagi del coronavirus. I si us sembla, comencem així, perquè crec que ja el tenim en línia. Toni Noguera, bona tarda, també des de la distància, també des de casa teva. Com estàs? Com va el confinament? Bé, molt bé, moltes gràcies. Ja em veus molt còmode. La veritat, volia fer la broma d'anar amb bata, però fa molta calor. A més, m'he posat un focus, o sigui que, si em permets, m'ho trec un moment. Molt bé, m'agrada, eh? Però sí, molt bé, molt content. Una bata clàssica. I m'agrada també veure que tens les fotos dels teus ídols darrere. Veig Lluís Marquina i Jordi Basté, eh? Molt bé, amb el seu llibre. Els meus dos ídols. Va, Toni, avui ens vols explicar com podem netejar a fons i amb garanties el nostre telèfon mòbil. Efectivament, perquè és un problema, és el que tu deies, no pot ser que anem pel carrer intentant mantenir la distància social quan sortim, que ens posem guants per tocar qualsevol cosa i que estiguem netejant-nos constantment i que després ningú pensi en que un dels màxims transmissors de microbis, que és el telèfon mòbil, doncs també necessita la seva neteja i que, per tant, hem d'intentar doncs, limitar el contacte amb el telèfon mòbil, ja sigui, per exemple, amb les trucades, en comptes de posar-nos el mòbil ben a prop de la cara, fent servir auriculars, o ja sigui, si hem de compartir alguna imatge, doncs no deixar-li el telèfon a una altra persona, simplement passar-ho per internet, per Bluetooth, el que sigui. El que hem d'intentar és recordar que el telèfon mòbil i qualsevol aparell que utilitzem freqüentment estan plens de microbis. De fet, es calcula, hi ha informes que diuen que el telèfon mòbil té fins a 10 vegades més microbis que la tapa de la tassa del vàter. Per tant, cuidado, us he portat una imatge perquè veieu, li van fer un cultiu a uns telèfons mòbils i aquesta silueta que veureu, doncs està plena dels microbis que es van poder detectar. O sigui que amb coronavirus o sense coronavirus, el telèfon mòbil és un lloc ple de microbis. A més, el coronavirus ja sabem que pot estar molts dies en una superfície, fins i tot, i per tant hem de mantenir neteja, sempre. I avui us explicarem com desinfectar el telèfon. Doncs molt bé, posem-nos-hi. Toni, què hem de fer per desinfectar el nostre telèfon mòbil? Doncs el primer és intentar tenir clar que està ple de brutícia. El que faria molta gent després de veure imatges com la que us hem posat és agafar el telèfon mòbil i tirar-lo a dins d'un cubell ple d'aigua i sabó, que és una cosa que no us recomano perquè el telèfon mòbil és veritat que es quedaria bastant esterilitzat amb aigua i sabó, però és molt possible que deixés de funcionar. I és veritat també que els telèfons mòbils cada cop estan més protegits a les esquitxades, podem submergir-los cada vegada més perquè estan més impermeabilitzats. Què passa? Que tenen certificats IP67 i IP68, que bàsicament vol dir que durant uns minuts poden estar a un metre o dos metres submergits i no passa res. Però tot i així hem d'anar amb compte perquè aquesta impermeabilitat no és perfecta. De fet, a vegades ens ha caigut el telèfon mòbil. Estic segur que a tu, Lluís, també t'ha caigut el telèfon mòbil alguna vegada. Doncs quan ens cau el telèfon mòbil al terra, el que passa és que deixa de ser tan impermeable aquell telèfon. O qualsevol altre problema, per exemple, si submergim un telèfon a dins d'un líquid, sobretot que sigui aigua sempre, no mai aigua salada, doncs el que passaria és que entraria aigua als connectors i podríem estar una bona estona sense poder carregar el telèfon mòbil perquè estaria humit el connector corresponent i, per tant, doncs ens el podríem carregar si el poséssim, l'enduelléssim. Per tant, sobretot, no submergir-lo i intentar fer servir productes correctes. Bàsicament, els fabricants recomanen fer servir aigua o netejar en sec el telèfon mòbil. I amb què? Ens queden un parell de minuts, Toni, però amb quin element freguem aquest producte, aquesta aigua, amb els nostres dispositius? Hi ha moltes opcions, però sobretot volia dir-vos les coses que no podem fer servir. El líquid de netejar vidres no, alcohol tampoc, ni ginebra, ni vodka, ni aquest gel desinfectant. El que es fa servir i el que recomanen tots els fabricants és fer servir un alcohol que es diu isopropílic. L'alcohol isopropílic és l'únic que es recomana per desinfectar superfícies electròniques sense fer-les malbé i, per tant, és l'únic producte que hauríem d'utilitzar en aquests casos. Ara bé, el material també és molt important. En
què freguem, amb què netegem el telèfon mòbil. No podem fer servir paper, no podem fer servir tampoc esponges, ni, evidentment cap que pugui fregar i fer malbé el telèfon mòbil, sinó que hem de fer servir draps suaus, si pot ser microfibra, amb una mica de sabó, si no tenim aquest gel, aquest alcohol isopropílic, perquè evidentment s'ha esgotat, no se'n troba enlloc. Aleshores, una mica d'humitat i sabó i fregar el telèfon mòbil, sempre tenint en compte que no només hem de netejar el telèfon i la pantalla, sinó també la carcassa, que també està exposada a tots aquests microbis. En aquest cas, paper de vàter no. Paper de vàter no. Paper de vàter... Mai a la vida fer servir paper de vàter en un telèfon perquè li podries treure la capa oleofòbica de la pantalla, que és la que permet que brilli bé la pantalla i que, a més, no quedin marcades les nostres empremtes digitals. I no ho volem, això. Toni Noguera, moltes gràcies per acostar-nos, com sempre, als teus consells tecnològics. Avui, en versió, doncs, com aquests dies, adaptant-nos a les circumstàncies que estem vivint. A la distància, des de casa teva, una abraçada molt forta, Toni, que vagi molt bé i cuida't. Una abraçada.